Middlesex és un quintet empordanès format l'any 2010. Tenen influències variades que autodefineixen com a urban rock. Canten en anglès i el seu repertori és 100% propi. Les seves cançons es poden escoltar des del Facebook i el MySpace. El seu nom té connotacions geogràfiques. Middlesex és un nom del que ens va agradar abans de la sonoritat, però ens va sobtar molt que tingués aquesta barreja, aquesta subtilesa, que la gent ho pogués relacionar exactament amb el que no és, perquè realment Middlesex és un comtat que hi ha a Anglaterra, un dels més petits, juntament amb un altre comtat que es diu Rutland, i que potser ens sonarà més a tots de sentir el Essex, el Sussex, Ens vam formar el maig del 2010 i bé, vam formar la primera part de la banda on érem quatre membres sense bateria. Vam assajar primer uns temes nosaltres per guanyar sobretot sonoritat i netedat en el so, tot el que poguéssim de netedat, i finalment es va incorporar a l'estiu el Jordi, que és el nostre bateria. L'embrió del projecte és una maqueta que va gravar en David amb temes seus, i ara la banda interpreta quatre temes. Aquesta maqueta va ser la xispa que va fer saltar que ens uníssim tots. I'm a survivor and my decisions are revealed. Bé, l'estil de música que ens defineix una miqueta el que és la nostra música és l'urban rock. L'urban rock és una mescla de música rock i amb alguna cosa pop, però molt menys marcada que no pas el rock, i que es basa en barrejar aquests estils entre els anys 70 i els 90, bàsicament. Aleshores, les influències són molt diverses. Va des de Marc, que té una influència molt grossa, molt impactant dels anys 70, dels Rolling Stones i altres músics del moment, i llavors passant per nosaltres, que en David i jo, que estem més influenciats per l'època dels 90, per Pearl Jam i altres músics d'aquella època, i llavors en Chevy, que també agafa una mica l'època dels 2000, no? I finalment en Jordi, que és molt influenciat pel jazz. Aleshores, tota aquesta barreja, estàvem una mica inquiets a veure com sortiria, però al final ha resultat que la barreja realment és molt sana. When you're sitting on your black chair. With the paper and the blue in you. En els concerts que farà i que fa Middlesex no trobareu versions, són tot temes propis. Tots són composats per els membres del grup i bé, són cançons que tenen una temàtica diversa en quant al que, expliquem, però hi ha potser dues línies que marquen molt el que és el contingut de les lletres de les cançons. Una és el tema de la violència de gènere i el patiment que té una noia que ha patit les conseqüències d'aquesta situació extrema. La segona línia que hi ha en les lletres és més una línia, diguem, de crítica a la societat, però més en l'àmbit polític que no pas en l'àmbit social. És una crítica política dient que potser ens hem de replantejar coses, potser hem de sortir més al carrer, queixar-nos i no ser una societat conformista. Entenem que, donades les nostres influències musicals, dels 70 i dels 90 bàsicament, doncs necessitàvem tenir una sonoritat que anés molt cap a aquests estils, no? Cantar en anglès, bueno, va ser una aposta que vam fer en aquest sentit, no? L'altra cosa és la gran quantitat de monosíl·labs que té l'anglès, que genera que a l'hora de fer lletres i sobretot melodies puguis aprofitar molt més per dir certes coses, no? Llegeixes premsa del rock i així, i grups com, jo que sé, com els Love of Lesbian o els Stan Steel, els inicis eren anglesos i llavors s'han anat transformant, no? Pues, no sé qui diu que la dinàmica del grup ens portarà a un altre lloc. You saw me crying, I'll be a faithful.
flowers and pretending.